Avui Rodamón se troba a Sant Carrió. Estem a la plaça de Can Apoloni perquè veurem i viurem la 27a Fira Ramadera de Sant Carrió. Cada any se cerca un tema que vinculat a l'agricultura i ramaderia se vincula especialment a l'alimentació. Enguany aquest tema és la vea mallorquina. Així que en tot això anem a veure els pròxims 25 minuts de Rodamón a Sant Carrió. Mateu Puigros, aquí a Sant Carrió, el concurs morfològic de Vea Mallorquina s'ha consolidat i és una de les parts més importants d'aquesta fira. Nosaltres estem molt contents de que aquest concurs morfològic s'hagi volgut continuar fent aquí a Sant Carrió. Tenim una zona de Mallorca privilegiada pel tema de ser uves, sobretot d'aquesta de la raça mallorquina. Aquestes llums d'aquí darrere són un poc més grossetes, però n'hi ha de més petites, mallorquina, i com veus, els mens també són guapíssims i per la producció de can també és un me que és dels millors que se consideren del món. Supos que val arribar a aprendre un poquet de la morfologia de les ovelles, malament no sigui el seu gremi professional, no? No, però nosaltres sempre hem tingut ovelles aquí nostra. A Sant Carrió tothom té ovelles, o tothom ha tingut ovelles, o sigui, seguim mantenint la tradició aquesta perquè molt agrada i perquè pensant també que és una manera, negoci no n'hi ha gens, pràcticament, però és una manera també de mantenir el paisatge en unes condicions òptimes. Per cert, Bala, després parlarem un poquet de l'altra temàtica important, que et sabia, però ara mos trobem un personatge que viu a Sant Llorenç per aquí. El convidem que vingui? En Miquel, també ha vingut a veure mos. Sí, en vine, Miquel. Miquel Montoro. Sí. Un personatge més, molt més famós que jo, supos que perquè jo no me dedic a YouTube. No, no, però hem vingut a veure aquesta fira d'animals, que és el que jo m'agrada, sobretot, els animals i truïts d'aquests, jo m'agrada i... Miquel, quin és el darrer vídeo que has pujat a YouTube? De què anava? Ara mateix vam penjar darrere de robiols, vam fer uns robiols... Per Pasqua. Sí, per Pasqua, que és una cosa típica nostra i hem de conservar. Sí, sí. Tu t'ho esperaves quan vas pujar aquell primer vídeo de les taronges? No. Bé, jo això ho teníem amb un amic a mitges, i ara ja no és a mitges, ara... I vaig pujar aquest vídeo, no sé per què, perquè feia amb aquest canalet això de coses de pageria, perquè jo sobretot no vull que se perdi aquest món, perquè el dia que se perd això, se perd el rebost, i és ben bé. Sí, sí. I van començar a pujar això perquè la gent, m'agradaria que la gent veiés que no només es cuidar els animals, sinó hi ha una altra feina darrere això. I van començar a explicar un poc de lo que servia i això, i res, i van pujar aquest vídeo i per ser tu. T'ha canviat molt la vida això? Jo sóc el mateix. I no canvies, eh? No, jo sóc el mateix, però... Sí que me coneixen més gent, però estic content. L'escola, supos que encara hi vas. Sí, home, sí. Quant any tens? 13. Molt bé, Miquel. M'ho anirem veient per la fira, moltes gràcies. I enhorabona. A vosaltres. Vale, després parlarem un poc de les veies. Del tema de les veies. Gràcies, Miquel, també per haver vingut avui aquí a veure la fira i els animals, que ja sabien que el dia agradaven, però avui ha acabat de confirmar. Molt bé. Rafaela, cada any triar un tema relacionat amb agricultura, ramaderia i gastronomia. Enguany com és que se tria la vea? Enguany la de la vea va sorgir en els premis Onda Cero,
on també se va fer un reconeixement en el voluntariat de Sant Llorenç, no? I es va, la va coincidir amb Marleta, que és una lota a la qual també li van donar un premi per la seva investigació sobre la vespa asiàtica. I aquí va sorgir la idea de poder tractar el tema de la vella dins l'àmbit de la Fira de Sant Carrió, donant-li promoció que la gent conegui l'importància d'aquests animalons a dins del nostre món i tot el que fan perquè nosaltres puguem estar bé. Sí, perquè a més, a part d'això que parla de lo important que són per l'ecologia mundial, estan parlant de gastronomia, però també fins i tot de cosmètica i altres serveis que ens dona la vella. Sí, no només el producte derivat de la vella, que són la jalea real, la mel, la pròpolis, la cera, sinó també tot un recull de coses que la vella proporciona als humans. No? Nosaltres consumim tots els productes aquí, però que també clar, han d'anar en cura i poder triar exactament que siguin productes naturals. Això també ens ho van com a incidir en que la gent en tingués cura quan compra un producte relacionat amb la vella. I aquí dins Can Apol·loni tenim una exposició en general d'empreses i artesans de les illes que s'hi dediquen a això i veiem bastanta varietat. Sí, hi ha des de cera, com cosmètica de cosmètica de gels i xampús. Aquí darrere tenim xampús. Sí, cremes i també hi ha apiteràpia, que ho podem veure aquí, que és el veneno de la vella per curacions, que també és una tècnica de curació com una teràpia per poder curar de diferent tipus de malalties. Sembla mentida la contraposició que és el que pot molestar una vella quan la tens per de vora i el que mos aporta. Sí. És que hi ha un canvi radical en so veure els animals, ja dius. Primer veus la vella, abans de conèixer tot això, veus la vella i dius, ai, quina... Sí, sí, ja te veus la picada. Sí, però ara veus que és tan important i que l'han de cuidar tant i que és un animal tan important per nosaltres i sobretot molt intel·ligent, molt ben coordinat, amb una coordinació i que crec que dins una que era vendria a ser quasi com dins un poble. De fet, diuen que a zones del món on la vella ha desaparegut, l'ecosistema ha canviat i per mal. Sí, de fet, vàrem veure a la Xina una fotografia de que, com que ja no hi ha velles, la pol·linització s'ha de fer manualment pels humans. I vinga, anem a conèixer aquestes paradetes que ens han duit a conèixer molt més el món de la vella. Estem a la paradeta de la Fundació Vida Silvestre de la Mediterrània i ens acompanya la seva directora, n'Evelyn. Què tal? Molt bé. Evelyn, quina feina és la que veniu a mostrar? Quina feina feis i què heu vengut a mostrar avui aquí? Sí, nosotros ahora de la Fundació Vida Silvestre Mediterrània estamos emprendiendo un nuevo proyecto a raíz de que hemos empezado a hacer miel en nuestra finca de montaña y de allí descubrimos que la abeja es tan importante para el ser humano, tanto para la agricultura, sí, para nuestra comida, como para productos, para la salud. Sí. Y entonces, como la abeja está cada vez más amenazada, hemos decidido de iniciar un nuevo proyecto para la conservación de la abeja. ¿Estáu a Campanet? Sí, nuestra sede está en Campanet. Sí. ¿Y estáu fent, rectifiquem si no així, una de les poques mels certificades ecològiques de les illes, no? Bueno, nuestro compañero Martí tiene esta línea de miel que se llama Caramiel y él tiene apiarios en diferentes sitios donde se puede hacer apicultura ecológica en la isla. Nosotros tenemos uno donde estamos colaborando con él, en la finca de Ariante, en Pollensa, y bueno, aprovecho para decir que es difícil hacer miel ecológica porque la abeja se mueve unos 3 kilómetros alrededor de su apiario y entonces todos estos 3 kilómetros tienen que ser de agricultura ecológica, tiene que ser certificado ecológico para que la miel también pueda ser ecológica. Me está diciendo que la abeja que hace esta miel ha de estar traguiendo el polen de plantas que se tratan ecológicamente, sí, ¿es así? Sí, sí, exactamente. Trae, digamos, el néctar y la miel
de esta zona y aparte del néctar y miel hace otros productos como es por ejemplo la cera o el propóleo. Aquí vemos un poco de propóleo de nuestro apiario, ¿vale? Y aquí es el polen de nuestro apiario. Todos estos son productos importantes para la salud de las personas. ¿Deu ser mal de controlar aquesta mel ecològica? No, hay digamos una institución que controla que es ecológico. Sí, sí, sí. Por eso está certificado también. Dentro de nuestro proyecto de educación ambiental hemos abierto también una línea para la abeja y hemos creado hace medio año un jardín educativo para la conservación de la abeja. Allí hemos plantado plantas aromáticas y lo que queremos es no solamente enseñarles a la gente la importancia de la abeja, sino animar también que las personas podemos apoyar algo, aportar algo para la conservación de la abeja, como es, por ejemplo, plantar plantas como melíferas o poleníferas. Don Mateu Ginard, director general d'Agricultura i Ramaderia, la nostra cita anual de Son Carrió no falla. No falla, com ja molts trobem cada any, som assidus en aquesta fira, som assidus perquè és una fira que cada any molt demostra aquesta voluntat de fer didàctica dels productes de la nostra terra i ho fan molt bé. La veritat és que fan unes exposicions que donen a conèixer diferents productes i com se fa d'una manera molt professional. Senyor Ginard, normalment parlant de les ovelles, del concurs morfològic, avui també a Isidam, parlarem en la Manescal, però estem al món de l'ovella i l'apicultura també el toca directament en el seu gremi. Què li sembla aquesta exposició? Bé, aquesta exposició incideix, explica molt didàctica de cara al públic general, sobretot explicar com se fa la mel, la feina que fan serveis a dins del nostre medi, també algunes informacions importants, sobretot d'origen, és a dir, perquè a Balears en aquest moment tenim unes 10.000 i pico de caseres amb uns 500 productors, dels quals la meitat són d'autoconsum, i els altres són, diríem, productors que se poden vendre, fan venda directa majoritàriament d'aquesta mel. Senyor Ginard, mos trobarem l'any que ve a la fira? Jo puc assegurar que probablement seré aquí l'any que ve. De quina manera hi seré, no ho puc confirmar, ni seria un atreviment per la meva part es dir-ho. Bé, jo li promet que entrevistaré on en Mateu Ginard o don Mateu Ginard. Molt bé, moltes gràcies. Si m'entrevistau, estiré a la vostra disposició i agraït com sempre. I anem a continuar parlant de productes de l'abella. Ara estem amb una crema que, evidentment, no sé si se li pot dir cosmètica, no ho sé, ara molt ho diran, però és una crema que jo personalment vos puc assegurar que funciona i molt bé. Tenim amb nosaltres en Joan Aina Olet, que és de la família que ho fabricau, que estàu a Maria de la Salut. A Maria de la Salut, fabricant la crema en aquest moment. I domen, conta-mos, aquesta crema, quins components té, per començar? Aquesta crema, bàsicament, té tres ingredients. Oli d'oliva, cera d'abella i un poquet d'aigua. Res més. No, ni aromes, ni afegint ni conservants. Se conserva totalment natural. I a més, certa memòria, però crec que és una crema que hi havia una fórmula antiga d'un familiar vostre o de qualcú de Maria de la Salut? Ve de ja des d'avantpassat de mon pare, és darrer que coneixem el seu predí, abans d'ell segurament encara més enrere de família, o sigui, té més de 100 anys. La fórmula que empleàvem avui en dia és exactament la mateixa que empleaven en aquell temps i l'han comercialitzada per donar a conèixer que tota la gent que vulgui gaudir dels seus beneficis se'n pugui aprofitar. Quins són aquests beneficis? Els beneficis, mira, antigament nosaltres la venen com un cosmètic natural, sigui tot problemes de pell, externes, hidratar, cosmètic tipus estètica, depilacions, pells atòpiques, un poc tots aquests problemes. Però antigament sí que s'empleava ja repredins per curar ferides i cremades obertes. El que clar, en aquest cas no tot la venen com un cosmètic.
Evidentment, perquè aquí ja haurien de parlar d'uns permisos molt permisos especials per com a medicament. Estudis de molts anys de medicament i classes, un cost econòmic que no podem assumir com a empresa petita i familiar. Molt bé, doncs, Joan Aina, per cert, saluda ton pare, aquí vaig fer una petita entrevista fa uns anys allà a Maria. Sí, sí, moltes gràcies per tot. I anem a veure el teu veïnament que mos compta. Perfecte, Vinga, tenim en Jaume Martorell aquí, que ara... Tens unes clientes, els has d'atendre? No, ja... Oh, ja han fet el gasto, ja has cobrat. No se n'han dut res. Jaume, què mos dus aquí? Duig hidromel. Hidromel és la primera beguda alcohòlica que va beure a l'home a Sedona, perquè ja no era en aquell temps, no ho sé. Però... Vol dir? Vol dir que... Més antic que el vi? Això sí, perquè més antic que el vi que la cervesa, perquè abans de coses se cultiu de qualsevol cosa, la mel ja s'arreplegava. I com que no la tapaven bé, ja fa humitat la mel, si no està ben tapada, ja fa 1% diari d'humitat. I com que ja fa humitat de l'ambient, allò fermenta. I clar, espontàniament se feia hidromel. I quin component té? Mel i aigua. Mel i aigua, únic i exclusivament. Únic i exclusivament mel i aigua. I això, antigament, com que, clar, la mel li donava unes propietats divines perquè de ser bé i tot això, la hidromel, com si les potenciés. I deien que era la beguda dels déus a l'antiga Grècia, també era, les donaven d'ofrenes a Dés i Star, que els bevien les festivitats que representaven el poder femení. Se coneixia totes les cultures del món, perquè per tot replegaven mel i per tot la mel passava el mateix, espontàniament se podia fer, i això a l'edat mitja va ser la medicina universal, i ara ho feia molt ben per gust. Em vens molt, te'n demana, ja reclam? Se'n ven així mateix, sí. Sí. No hi ha, no és una cosa de comercialment molt gros, però... Per jo, per hobby, per el que faig... I cobrir gastos? Sí, per cobrir gastos, perquè ja té 9 anys. L'hem de guardar molt temps i mateix. Perquè sigui bo, hem d'esperar que la fermentació hagi fet la seva feina i dura molt temps, i quan acaba la fermentació li surten els aromes florals de la mel. Quin temps per l'àmido? Mínim 3 anys. Mateu, el tema de saber en aquesta fira ha quedat clar que és molt important, hem conegut un poc quina és la feina d'aquest animal, però també, per què no, això ajuda a que empreses vinculades en aquest sector se puguin donar a conèixer i puguin créixer, que cap i a la fi també és important, no? Bé, nosaltres, com sabeu, cada any anem canviant de tema, pot ser una fira temàtica, i el que sí que realment m'ho ha sorprès és que pensaven que hi havia molt poca gent que se dedicava a fer mel, i per tant a tenir abelles i cultivar les abelles, no? Que és pel que m'ho han explicat i pel que hem après durant aquest procés d'elaboració del programa d'aquesta fira i de les festes en general, és una feina laboriosa i és una feina artesanal, i això ho hem de dir perquè la funció d'aquesta fira també és promoure el consum de productes locals a favorir l'economia local, no? I per això estem contents, molt contents, que un guany hem pogut contribuir, encara que no en fóssim massa conscients, quan vàrem triar el tema de la mel i el tema de la mel en general, que pogués tenir el que ara diuen tant de recorregut, vull dir, nosaltres direm tant de contingut. Hem de dir que la Maria del Mar Leza, que també avui és per aquí, també va venir a fer el pregó, també ha contribuït d'una forma... diguem, extraordinari. És una eminència dins del món de la baia. Per tant, l'aspecte didàctic que va tenir el pregó de les festes, com també en tota la resta d'entrevistes que li han fet, el que ell ha publicat i això, que des d'aquí també li volem agrair que hagi volgut col·laborar i participar ell a nivell personal i també a nivell professional de la Universitat de Sallis Belès. Val-la. Baies i ovelles són els principals motors d'aquesta fira, però també té altres coses d'aquesta fira. Bé, nosaltres tenim una part d'aquí que són els temes de raça mallorquina, i com que m'han parlat que feien ja fa tant d'anys, i també les races autòctones de les Illes Balears, que també des del primer any han seguit i cada any ho repetim, no? Aposta, hi ha dues coses que se repeteixen, a part després hi ha tot l'altre envoltant de la fira, que ve a ser com una espècie de comès o una fira tradicional, normal, convencional, no? Però volen diferenciar això, és a dir que
La fira i les fires, jo crec que també n'hi ha altres municipis que ho fan, però que han d'intentar especialitzar-nos una mica en l'objecte o en l'objectiu pel qual se fa aquesta fira, aprofitant de que hi ha una massa de gent important, una quantitat de gent molt important, que sobretot estan de la primavera o estan de la tardor, que encara no van a la platja, que aprofita aquest disc per fer una volta per la fira. I és un bon moment també per transmetre missatges com aquest que ara donam del tema de la boia. I fins i tot toqueu temes d'art. Em dic qualque exposició interessant. Bé, on guany també tenim l'oportunitat, també van dir que arrel d'aquestes dues litografies que mor va... que vàrem aconseguir a través d'aquesta subhasta que se va fer a Madrid de net de Miró, d'en Joan Punyet, vàrem pensar que era un moment també important, degut a la torrentada de l'octubre de l'any passat, exposar aquestes dues obres juntament amb altres dels fons pictòrics que té l'Ajuntament, que des de fa molt d'anys sí que intentam aconseguir obres de pintor d'una certa, d'una rellevància important, i també altres que venen a través del certamen de pintura que feien de Sant Carrió, que també tenen molt des una rellevància artística important. I per això aquí damunt l'UBS de Sant Carrió, damunt l'Universitat Bàsica de Salut, hem explorat obres com la d'en Ràfols, com la de litografies de Miró, que ja han dit, o també n'hi ha una obra d'en Sicília també molt interessant, que també a través d'una exposició que van fer aquí en aquest centre cultural de Can Apol·loni, i també d'altres pintors també de reconeguda solvència, com és Nabel Fullana, que a més és una carrionera i que per això ens enorgulla i que estem també molt contents de poder mostrar la seva obra aquí en aquesta exposició que fem avui. Però en aquesta fira de Sant Carrió no tot és mel, no tot és cera i no tot són baies. Hi ha altres coses, altres productes que venen a mostrar-se. Ara tenim amb nosaltres en Antoni Noguera, de sobrassada Ferrerico. Per cert, lo de Ferrerico, que és una mala manera de dir Federico, com és això? És un mot, és el mal nom de repadrins, te diré jo. Que li devia venir de Federico, tal vegada. De Ferrer. Ah, de Ferrer. De Ferrer. Perfecte. Mem. Sou de Porreres, sí. I aquesta sobrassada és ecològica. Sí. Per qui no ho sap encara, què ha de complir una sobrassada per ser anomenada ecològica? Podríem xerrar una bona estona. Per resumir-ho un poc, els animals han d'estar amb extensiu, no pots emplear cap producte fitosanitari, i inclús a dins la sobrassada empleem tat de cortí certificat amb ecològic i antioxidant amb un estrat d'algues perquè no mos torni blanca. Això, bàsicament. Ho has resumit molt bé. Ho he entès jo, sí, ho he fet molt bé. Bàsicament això. Ben, quina classe de sobrassada has duit avui aquí? Bueno, aquí hem duit la semirrissada petita, corda negra dolça, corda vermell la coventa, llavors feim la poltrú, feien una poltró mitjancera amb una curació mitjana de 6 mesos i llavors feien la poltró premium amb una curació mitjana d'un any de curació. La cadera natural. El nom depèn del budell que li posau? Sí, o sigui, semirrissada, poltró normal i poltró premium, que li deien altres. Se sobressava el vostre producte estrella, però ben qualque altra coseta, no? Sí, també feim, bueno, tot el derivat. Derivat d'esport. Feim el paté. I bueno, també feim botifarró i camal, que aquí no ho han duit ara, però també feim espaté, clar, i també està certificat. I de Toni, moltes gràcies per haver estat tan breu, concís i clar. Moltes gràcies. I bona fira. Gràcies. Heu sentit diferents vegades ja durant aquest programa el seu nom, Marc Lefa. El dic jo, no el diguis tu, ets una eminència en el món de la boia aquí, a les illes. No, això no és vera. Els estudi. Sí, Què te va semblar quan te van cridar per fer el pregó d'aquestes festes on hi havia la fira dedicada en el teu món? I demà, per això una meravella, la veritat. M'hi posava supercontenta perquè, a més, havia conegut a la gent del poble a uns premis on els donaven el premi d'honor per zona de solidaritat. I la veritat és que en el final podem trobar com moltes similituds, no?, entre com se van organitzant les abelles i com s'organitza un poble, per exemple. Sí. Realment, Herba ha estat en tant de perill d'extinció, l'abella? Sí, les abelles, penseu que una de cada tres colònies d'abelles desapareixen cada any.
Per tant, hi ha molts factors que fan que aquestes abelles estiguin desapareguent i hem d'intentar que això pues, vagi al contrari, no? Afavorir-les. Per exemple, tenen malalties, paràsits, ara una depredadora, la vespa asiàtica, després ús de pesticides, cultius intensius... Per tant, hi ha molts factors. I poden fer algunes coses. Per exemple, el que estan fent amb aquesta fira, no? Difondre, conscienciar de la importància d'aquestes abelles per conèixer la importància que tenen i saber que és important poder ajudar-les. I Antònia, en aquest concurs morfològic hi ha diferents categories, no?, per accedir a un premi. Sí, nosaltres sempre fem categories de millor semental, el lote de millor grup d'ovelles i d'anyelles. Cada explotació participa en les tres categories. Després de la suma de les puntuacions, triant la millor ramaderia, que és un dels premis més importants de la fira, i la millor presentació, pues, que du els animals amb una presentació més bona. Això són els premis que tenim. S'aconsegueix que cada any hi hagi més ramaders que venguin a concurs o més o manco sempre són els mateixos? És complicat, perquè a la gent li agrada venir a les fires a passejar i això du una feina de preparació, una feina de carregar els animals, de venir en tots a la fira. Solen ser els mateixos ramaders, són punt 1, són un de baixa, però sempre anant més o menys damunt les mateixes ramaderies, que són les més representatives també. Aquestes ramaderies quasi totes pertanyen al grup de nucli de millora, que fem unes feines d'afiliació, trençant, mirant l'ADN, i són les finques que fan més feina normalment. Maria Antònia, l'indústria de la carn de mà, en aquest cas de mallorquina o de les illes, està de pujada? La carn de mè a nivell general està passant un període bastant dur, perquè és una carn que la gent està perdent un poquet el costum del consum i s'hauria de potenciar de treure aquest mè, perquè la carn de mè, la nostra carn de mè, encara que no tingui sello, n'hi ha ecològica i n'hi ha que no, però encara que no tingui sello, és la que se cria en extensiu, amb unes condicions més naturals, i seria interessant que se donés una empenta per potenciar aquest consum. A més, que seria despaisatge illenc sense les ovelles, que fan una feina segur que ecològica també, no? Sí, fan una feina de manteniment en el territori, de manteniment de la gent en els territoris. És una carn molt interessant i amb unes propietats boníssimes. Ens falta que hem perdut aquest gust per consum.